Doncs la idea bàsica sobretot és accedir, o sigui, que quedi tots els passes distribuïts en diferents barris, evitar també així acumulacions de gent. I una mica, clar, normalment sempre acabem programant en els mateixos espais i ara l'oportunitat que tenim és d'anar als diferents barris del municipi. Tant quan vam fer a la fresca ara al juliol com per les festes d'agost de fer espectacles, portar espectacles molt visuals, amb poques paraules i això, sobretot que siguin itinerants, en aquest cas no és tan itinerant, sí que té un fix d'uns 15 minuts, però que siguin per tots els públics. A nosaltres ens ha afectat en el sentit que sí que programem exterior, però el gruix de la nostra programació és de sala. Aleshores, el que hem fet, ja que a partir de març vam haver de suspendre totes les actuacions, doncs ho hem traslladat tot a fer una programació itinerant i de carrer, que també penso que és una oportunitat també per donar-nos a conèixer i quan ja es pugui fer sala, que preveiem que esperem que sí, doncs aleshores també que hi hagi més gent que ens conegui, que s'animi a venir. Nosaltres ens dirigim a un públic familiar. Hi ha propostes que sí que estan destinades a una franja d'edat més concreta i després també portem propostes com aquesta, que és per tots públics, diríem que tant, en totes les propostes ja gaudeixen tant els adults com els nens, però aquesta en concret és per tothom. Molt, supercontents. No, estem molt contents, i encara recordo el primer bolo que teníem la pell de gallina, perquè és molt emocionant poder tornar i sobretot sortir al carrer i veure que la gent respon, perquè sí que no es creen grans aglomeracions, però sí que veus que la gent s'ha informat, que venen i que ho gaudeixen, sí.